Accedim a Blogger i introduïm el nostre nom d'usuari i la nostra contrasenya. A continuació, accedirem a l'apartat Disseny. Un cop ens trobem en Disseny, més concretament a l'apartat Elements de la pàgina, li farem clic a afegir un element de la pàgina. Aleshores, a la nova finestra ens mostraran tots els elements que podem afegir. En aquest cas, seleccionarem Llista de blocs. Podrem posar el títol que vulguem, ordenar-ho segons la data o alfabèticament i decidir quants blocs mostrem. Recomano seleccionar l'apartat Fragment de l'element més recent per facilitar la decisió de llegir o no la notícia actual. Però el més important és el que trobem a continuació. Li farem clic a agregar a la llista i ens apareixerà la finestra on podrem escriure la URL. A més, dona l'opció d'importar la subscripció a Google Reader. Per últim, caldrà fer clic a Afegir. Un cop afegit al blog, podreu canviar-hi el nom o eliminar-ho. Recordeu guardar els canvis. Finalment, podreu visualitzar el resultat al vostre blog.